Molt bona nit. El 9 de maig va ser quan els ministres d'Economia dels països que comparteixen l'euro van decidir establir un important fons de rescat per evitar un altre desastre com el de Grècia. Des de llavors estem assistint a un seguit d'anuncis de mesures d'ajust del dèficit públic de diferents administracions que fan creure que tard o d'hora aquestes mesures també les haurem d'aplicar cadascú de nosaltres a casa nostra si és que no ho hem fet ja. Després de la reunió maratoniana d'aquell dia de maig va ser Espanya qui primer va anunciar una forta retallada de prestacions socials, sous de funcionaris i congelació de pensions. L'han seguit altres països com la Gran Bretanya, Alemanya, Itàlia i França. A nivell domèstic també la Generalitat ha aprovat les seves pròpies retallades i les administracions més properes ho hauran d'acabar fent en major o menor mesura. Avui voldrem saber com afectaran aquestes retallades als recursos de l'Ajuntament de Lleida. Senyor Àngel Ros, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Vosaltres el dia 20 de maig també al Consell Econòmic i Social ja vau anunciar una sèrie de mesures de cara a la ciutadania perquè l'impacte de la crisi fos encara menor, congelació d'algunes taxes com la recollida d'escombraries, el fet que es pugui allargar el pagament dels impostos al llarg de l'any, però ja ho ha anunciat que el dia 16, que és el ple de l'estat de la ciutat, hi haurà noves mesures. Bé, el dia 16 és el ple de l'estat de la ciutat i jo crec que és un bon dia per plantejar quin és el marc econòmic en el que ens haurem de moure i, en definitiva, doncs, plantejar si hi ha mesures addicionals a les que ja hem anat aplicant. Jo vull recordar que ja fa 2 anys que l'Ajuntament de Lleida va començar a fer un pla d'austeritat que ha anat materialitzant un estalvi modest, perquè l'economia dels ajuntaments ho és modesta realment. Nosaltres doncs encara tenim pendent que es faci un model de finançament local, i això és molt important, però cada any estem estalviant en despesa corrent 500.000 d'euros, i ara cal, doncs, vist com està l'economia general i vistes les perspectives dels pressupostos dels anys propers, doncs, fer mesures addicionals. Amb la de el retall de sou de funcionaris, de càrrecs polítics, regidors, alcalde, càrrecs de confiança, doncs això també ens aporta un estalvi addicional, i ara plantejarem en el ple de l'estat de la ciutat doncs temes que, diguem, faciliten als ciutadans en termes de disminuir la càrrega fiscal, que la càrrega fiscal municipal és petita, però també hi hem d'incidir. És a dir, congelació de determinats tributs, passar a donar més facilitats per pagar en 3 o 4 terminis determinats impostos, augment de les bonificacions de descomptes que hi ha per determinats supòsits vinculats a edat, a famílies nombroses, etc. És a dir, anirem en línia de fer una política fiscal més progressiva, més social, i també encara retallar al màxim que es pugui determinades despeses. No? Jo crec que són uns anys propers d'austeritat, i això no s'acaba aquest any ni el que ve, són uns anys d'austeritat important que cal fer i que també els ciutadans i ciutadanes hauran de percebre. Els ajuntaments rebem un 70% dels nostres pressupostos de l'ingrés són els tributs propis, l'IBI, la circulació i totes les taxes que cobrem i prestem al ciutadà. I després un 30% mos ve directament de l'Estat. Aquest 30% disminuirà sensiblement en els propers anys. Per tant, doncs, ens haurem d'acostumar tots a treballar amb menys, no vull dir nivell de servei, aquest és el bàsic que no, però sí a nivell de que es podran fer menys noves actuacions. Haurem de conviure doncs amb un període de crisi econòmica molt clara, no? Perquè amb els 7 anys aviat farà que faig d'alcalde, hem tingut un període d'expansió els primers 4 anys que l'hem aprofitat molt, molt, és a dir, Lleida hem aconseguit recursos per fer una gran transformació, i portem 2-3 anys amb crisi que també estem gestionant en la ciutat amb un altre marc econòmic. Per tant, això de cara a les inversions que s'estan fent, les obres públiques que s'estan fent, això també a poc o molt s'haurà d'anar notant, suposo. Sí. Que encara s'havia per dir, doncs es notarà aquella plaça que havien de fer, encara s'havia per determinar-ho. No sé si no, les que ja estan, sí, les que ja estan evidentment adjudicades doncs tenen el seu finançament. La que més, jo crec que és més important des d'un punt de vista econòmic, doncs espero que no tingui retallada, màxim que tingui és un allargament en el temps, passant de 2 a 3 anys, és el pla de l'estació. Hem cobert pràcticament la via, ens queda l'últim tram, i el finançament de l'últim tram del pla de l'estació
l'hem demanat a el que se'n diu finançament de l'Estatut de la disposició addicional tercera. Això ha de sortir ara abans de l'estiu, i és a dir, es va contemplar, i aquí doncs esperem que no hi hagi retallada, que el que sí que legítimament hi pot haver és dir, pues, si aquesta inversió te la pagava en 2 anys, te la pago en 3, o si te la pago en 3, te la pagaré en 4. Això és el que jo espero, però lo normal és que no hi hagi una retallada com a tal. La resta es veu que la ciutat segueix amb un nivell d'obra adequat, perquè són obres que ja tenim adjudicades, però és evident que haurem de tenir molta cura de no endegar obres del tipus equipaments, de totes les característiques, és a dir, caldrà centrar-se més amb el manteniment que amb la nova obra, no? Jo crec que bé, tots són cicles amb economia, i el que hem sabut fer molt, molt a Lleida és aprofitar el període d'expansió econòmica per renovar la ciutat, no? Però de totes formes, tal com vostè deia, ens veu un període de forta contenció de la despesa, d'austeritat, d'ajustament, de reducció de la despesa. Ahir Zapatero no descartava que hi hagués la possibilitat de reduir ministeris, de fer una remodelació de l'administració de l'Estat i fer-la més racional o més prima. No sé si això també, com està tocant altres coses, també tocarà als ajuntaments i també s'haurà de reduir regidories. Bueno, mireu, reduir regidories, això sí que és xocolata al lloro, us diré el que fem, que és bastant més gros, no? El concepte de regidoria al final és una persona, tots els regidors no tenen a més dedicació exclusiva a l'Ajuntament, i això també és una dada a saber, és a dir, tenim dintre l'equip de govern regidors que fan de metge, que fan de professor d'universitat, que fan de director d'institut, que fan de tècnic de col·legis professionals, és a dir, tots els regidors de l'equip de govern municipal, doncs n'hi ha un bon grapat que la seva vida econòmica no és l'Ajuntament. Per tant, això també és un tema que jo crec que els ciutadans han de saber, no? I en segon lloc, doncs, el que sí que caldrà fer és contenir despesa allà on puguem i reduir, fixeu-vos, no tant regidories que no tindria impacte econòmic, sinó l'acord que vam presentar l'altre dia, Diputació, Ajuntament, Càmera de Comerç de Lleida i de Tàrrega i Universitat. És un acord importantíssim. Fusionem tots els nostres mecanismes, organismes, centres, empreses de promoció econòmica, de generació d'ocupació, etc. Fins 9-10 organismes els fusionem en un que n'hi diem Global Lleida, que a més hem aconseguit i ens ha acceptat ser president un lleidatà universal, que d'una persona de tant prestigi com l'Antoni Brufau, que l'Antoni Brufau, president de Repsol, accepti presidir Global Lleida. I per tant, tots els organismes, totes les institucions, cedim protagonisme al Global Lleida presidit per l'Antoni Brufau, i de 9-10 organismes ne fem un, aquí sí que hi ha un estalvi claríssim i sobretot una oportunitat de desenvolupament de territori molt important. Per tant, aquí jo crec que també ens hem anticipat des d'aquest punt de vista. I en aquest cas Global Lleida engloba tots aquests organismes dedicats a la promoció econòmica. D'altres àmbits també hem d'esperar fusions d'organismes que compartiu diferents administracions? Bueno, per exemple, doncs, el parc científic s'haurà de vincular al CEI, el parc científic de l'Ajuntament i de la Universitat, juntament amb el CEI de la Diputació, els organismes de promoció econòmica, ho hem dit, els vivers d'empreses i oficines d'atenció a l'emprenedor que tenen tant la Càmera de Comerç com l'Ajuntament com la Diputació, és a dir, tots aquests organismes doncs es fusionen amb aquest Global Lleida, que a més hem buscat un nom que es pronuncia igual en català, en castellà, en anglès, i anem a vendre Lleida i les capacitats de Lleida. Lleida està en un període de crisi econòmica com el que estem, però estem en un gran moment, és a dir, és el territori emergent de Catalunya, el mateix president de la Generalitat ho deia, no? Fa uns anys no haguéssim pensat en tenir, en aquesta mateixa coincidència de temps, un aeroport, un palau de congressos, una llotja, un parc científic i haver resolt el pla de l'estació. És un bon moment per Lleida, l'hem d'aprofitar des del punt de vista de creació i d'ocupació. També parlarem en el ple de l'estat de la ciutat de noves vies de creació d'ocupació i farem anuncis especialment
interessants en aquest àmbit, d'oportunitats de crear llocs de treball a Lleida efectius, també. Perquè és molt important. Parlant de la creació d'ocupació al mes de maig, malgrat aquestes bones dades, no?, que hi va haver a tot Espanya, també a Lleida, a l'abril Lleida encara augmentava atur, però al maig va disminuir de forma important, doncs tot i això els organismes europeus continuen dient a Espanya t'has de continuar retallant i ajustant el cinturó. Sí, perquè mireu, ara òbviament hi ha un increment de l'ocupació, sens dubte, també vinculat a l'estacionalitat, no? Però, no obstant, l'estacionalitat a Lleida, en l'àmbit turístic, és molt menys important que la que hi ha a la costa. D'alguna manera, la nostra estacionalitat és inversa. La província de Lleida funciona, doncs, amb un turisme més d'hivern basat en el Pirineu que no pas a l'estiu, no? Per tant, l'ocupació que s'ha creat i que no va vinculada tot al sector agrícola, que és la punta d'ocupació que tenim a l'estiu, no hi va tota ni moltíssim menys, perquè a més es donava en el sector serveis aquest increment, no en el sector agricultura o sector primari. Doncs et fa ser raonablement optimista de dir, ep, s'està creant ocupació, no? Tindrem confirmació a setembre-octubre, però sembla que ja hi ha una creació neta. Més important inclús era el que hi havia més altes en els cotitzadors de la Seguretat Social. Això era importantíssim, aquesta dada, no? Llavors veurem si es confirma aquesta tendència. No obstant, el que sí que hi ha és que els governs hem de fer els deures en quant a disminució de l'endeutament i disminució del dèficit. Bueno, el que ara han fet a Alemanya, per exemple, com a símbol, deixeu-me dir que és una gran política alemana amb clau interna. Quan Alemanya anuncia una disminució clara de costos a nivell de funció pública, etc., el que està fent Alemanya és resoldre's molt bé el seu problema a nivell de dir, escolteu, aquí mos sanegem molt més que els demés, per tant, doncs, els tipus d'interès, d'alguna manera, és a dir, el que compra deute alemany, doncs té unes garanties addicionals i per tant els alemanys paguem menys pel nostre deute que el que han de pagar els espanyols, els portuguesos, els grecs, els irlandesos o els altres països, no? És a dir, s'estan veient mesures, però jo crec que ara ja no són mesures perquè vagi tot tan malament, sinó que els estats, perquè això d'Europa s'ha demostrat amb la crisi que no ha funcionat, els estats estan espavilant-se cada un. I Alemanya ha fet una gran, brillant operació, la Merkel, amb clau estrictament alemana, per millorar la seva economia, treure un diferencial de punts que s'ha de retribuir pel deute que emet cada un dels estats, favorable en aquest cas a Alemanya. Bé, aquests moviments els veurem. Evidentment la situació és difícil, però també hi ha unes polítiques dels estats que clarament estan buscant justament resoldre la seva problemàtica i això d'Europa entre l'àquia. Això mateix, aquesta crisi ha posat molt a prova realment la Unió Europea i els analistes i els que es dediquen a analitzar doncs, això, quin resultat han d'esperar d'una Unió Europea efectiva, aquesta és una assignatura pendent importantíssima, sí. No? Una política econòmica i fiscal comuna real. En aquesta crisi s'ha vist que Europa és feble encara comparat amb els altres grans grups del món, amb Estats Units i amb els països emergents d'Àsia. Europa s'ha demostrat que el fet de no tenir una política comuna, unes institucions com a tal que realment liderin, s'ha mostrat feble. Hi ha una cosa positiva que està passant, també diem-la, diem aquests aspectes positius, i és que la devaluació de l'euro està afavorint clarament les exportacions europees i des d'aquest punt de vista estem guanyant aquesta batalla als Estats Units, no? És a dir, en aquest país això ho sabem molt bé, totes les crisis econòmiques les resolíem devaluant la peseta i d'aquesta manera més competitius exportant. Bé, doncs ara amb un euro més feble, la part positiva, una de les dues parts positives de la crisi és que exportem millor, som més competitius aquí, i l'altra part positiva és que ha augmentat molt l'estalvi. L'estalvi de les famílies està amb unes xifres rècord, el qual posa menys diners en la roda econòmica i des d'aquest punt de vista no ajuda a sortir de la crisi, però per una altra banda fa unes economies més sòlides, no? De fet, quan parlem d'endeutament públic, cuidado, és més important, és més gran l'endeutament de les famílies que l'endeutament públic, però hi ha un estalvi. Parlàvem ara d'Alemanya, d'aquest
d'aquesta proposta que implica reduir molts llocs de treball de funcionaris, reduir també el sou dels altres. Evidentment aquí també s'ha reduït a partir d'aquest 1 de juny el sou dels funcionaris, hi va haver una vaga aquesta setmana i els funcionaris, i per això li volia demanar als sindicalistes, van criticar i fins i tot ho van posar de manifest davant de la Inspecció de Treball que a l'Ajuntament de Lleida no es conegués o no es fes públic els serveis mínims fins al dia abans, i això ells ho expliquen com un dels motius de la baixa incidència del seguiment de la vaga entre els treballadors de la funció pública de l'Ajuntament de Lleida, que recordem no va arribar al 6%. No, jo crec que no és això, i d'entrada el meu respecte a la vaga, que és un dret dels treballadors, i el meu respecte als funcionaris municipals que realment majoritàriament han assumit doncs, que un esforç doncs, cal fer-lo. I és dur per un funcionari aquest esforç, perquè quan l'economia va molt bé, el funcionari cobra el mateix que quan l'economia doncs, no va tan bé, o en aquest moment que va malament, cobra menys. Per tant, també posem-nos cadascú a la pell de l'altre, és l'única manera d'entendre les coses, no? I hi ha moltes professions que quan l'economia ha anat molt bé han tingut millores, i aquest no ha sigut el cas dels funcionaris, no? I així i tot doncs, hi ha hagut doncs, una assumpció d'aquest repte que representa doncs, el tenir que rebaixar sous. Jo crec que simplement no es va seguir la vaga majoritàriament perquè els funcionaris ho van considerar així. Jo recordo que vaig signar el decret de serveis mínims el dia abans, sí, però després de que ja havien presentat un decret de serveis mínims feia una setmana, i que es va negociar amb els sindicats, és a dir, la tarda abans, el matí abans, es va negociar per part de la gerència de personal el decret de serveis mínims, i quan va estar pactat doncs aplicant les normes i el pacte doncs el vaig signar, però feia una setmana que s'estava negociant. Aquesta nit passada s'ha acabat aquesta, una altra reunió maratoniana entre tots els membres que han d'arribar a un acord, sindicats, patronals, govern. No s'ha arribat a un acord, sembla que la reforma laboral doncs evidentment, com va dir el president Zapatero, s'haurà d'aprovar per decret. Creu vostè que això significa que estem més a prop de la vaga general, de la convocatòria, si més no, de la vaga general, o potser després de veure el poc seguiment real que va tindre aquesta vaga, finalment no la convocaran? Sí, però no només això, és a dir, jo crec que un acord en matèria laboral és millor el fet de que es produeixi una reforma en base a acord que no pas en base a decret. El compliment després de la mateixa, la incentivació, l'impuls que dona a l'economia, pel fet de ser acord, fixeu-vos, encara que fins i tot fos inferior en quant a contingut, no? Les crisis tenen també una component psicològica important, i si es veu que hi ha un acord, com si es vegués un acord entre els grans partits polítics o un acord entre sindicats, patronal i govern, aquest fet, només aquest fet, ja llença endavant un símbol d'optimisme clar per avançar en la crisi, en la resolució de la crisi. El fet que es dicti un decret doncs demostra el que hi ha dificultats, i això mateix no dona el mateix impuls per sortir de la crisi econòmica. Jo crec que la reforma laboral és una de les que cal fer. Estic d'acord amb el govern en que si no hi ha pacte s'ha de fer, però les conseqüències seran menys positives, i no només per la vaga general, i després s'han de fer evidentment altres reformes. S'ha de reformar temes vinculats a la banca i a les caixes d'estalvi. Mireu, Catalunya jo crec que és l'exemple modèlic de caixes d'estalvi, però això no passa en la resta de l'Estat, és a dir, el model català de caixes d'estalvis és excel·lent, però a nivell global la situació no és així. A nivell de la banca també, a nivell de regulació de fiscalitat, pel que fa referència a fiscalitat, diguem-ne, no dels treballadors que guanyen molts diners, sinó de grans fortunes. Jo crec que aquí també s'ha de treballar, és a dir, hi ha tot un conjunt de mesures que cal aplicar en paral·lel a la reforma laboral, no? I si és pactada la laboral es consideraria perfecte. Parlem abans d'aquest ple de l'estat de la ciutat, una última qüestió al respecte. Avui els portaveus dels grups de l'oposició a l'Ajuntament han presentat una proposta de resolució que faran pública o que defensaran el dia del ple, en la qual, entre altres coses, demanen que es compleixin, que hi hagi un seguiment i un compliment de les resolucions i de les mocions que s'aproven als plens. Quan les resolucions s'aproven, i avui per avui s'aproven, vol dir que també l'equip de govern doncs les està aprovant, s'aproven per complir-les.
Hi ha una única observació que l'oposició també té que saber si no vol caure en una situació de crítica fàcil, no? I és que quan les resolucions que s'aproven tenen implicacions econòmiques, doncs aquestes resolucions es poden complir sempre que pressupostàriament hagin estat contemplades. Ells saben que és així i jo espero i desitjo del seu rigor també administratiu a l'hora de formular la proposta de resolució. I hi ha resolucions que no tenen fins i tot una executivitat, sinó que són una declaració de principis. Quan nosaltres, per exemple, el ple de l'Ajuntament de Lleida es solidaritza amb un país amb dificultats i demana una política de progrés o de llibertats per a aquest país, és evident que allò és una declaració de principis que es tramet als organismes internacionals corresponents. Quan una moció té una conseqüència econòmica, va vinculat a que hi hagi crèdit pressupostari, evidentment. Per tant, doncs, si fan aquestes salvetats de rigor administratiu, doncs és legítim que la presentin. Molt bé, deixem ja de banda les qüestions econòmiques, queden poquets minuts i evidentment no volia deixar passar l'oportunitat de parlar d'una de les qüestions que ha posat Lleida doncs, a l'ull de l'huracà, per dir-ho d'alguna manera, les darreres setmanes, no? La prohibició de l'ús del burca en espais públics municipals. Sembla que això està causant certes diferències, per ser eufemista, no? Amb la comunitat musulmana. Ahir hi va haver una assemblea extraordinària de les religions on l'imam va tornar a dir que no estava satisfet perquè ell volia un pronunciament en contra o un pronunciament explícit, no? d'aquesta assemblea, doncs, sobre aquesta mesura, i evidentment això no es va produir. A més, doncs, també hi ha el problema de la mesquita al polígon. Sembla que està en un moment delicat les relacions ajuntament i aquesta banda de la comunitat musulmana. Dic aquesta banda perquè evidentment sembla que vulguem vincular tota la comunitat musulmana amb una sola persona i no és així. Sí, va sortir aquí, a més, en aquest programa, el tema, amb una pregunta que em va formular. Aquí va haver l'origen, evidentment estava en el carrer, el debat del burca, que és la manera d'exemplaritzar-ho, no? Perquè la nostra societat acaba posant símbols, iconos a les coses, perquè simplifica molt el missatge, no? De fet, el que estem debatint és, i aquí és on s'equivoca l'imant, no debatim de religió, sinó que estem debatint de drets civils i estem debatint de drets i deures i de model d'integració de la immigració. El debat ni diem del burca, ni podríem dir el nom que volguéssim, però del que estem debatent és model d'integració de la immigració i cultura de drets i deures al nostre país i a Europa. Això és el que hi ha. És legítim que persones d'altres cultures, d'altres religions, que s'han de respectar i respectem totes, s'incorporin aquí al nostre país i a altres països europeus, legítimament. Aporten, perquè Europa ha sigut sempre un lloc d'aportació de cultures des de l'antiguitat, i les cultures provenents de l'Àsia més pròxima, del nord d'Àfrica, ja en l'època romana i fenícia es van incorporant, i a lo llarg de tota la història d'Europa, Europa incorpora, absorbeix, és una esponja que incorpora cultures i també religions, fins que majoritàriament hi ha una religió a Europa, però es van incorporant, es van fent aportacions i ens enriqueix a tots. I aquest és el debat. Europa, en paral·lel, va desenvolupant drets i deures, va desenvolupant el que n'hi diem ara drets humans, i un d'ells és el dret a la igualtat. I a partir d'aquí, qualsevol aportació nova a Europa és benvinguda, ens enriqueix a tots, però ha de ser respectuosa amb algo per lo qual hem lluitat molt, com és els drets, el dret a la tolerància, a la llibertat, a la igualtat. Aquest és el debat, no és un debat religiós. Aquest és l'enfoc que a mi m'agradaria que l'imam tingués, i així tot, deixeu-me dir que és molt positiu que en la reunió, crec que va ser abans d'ahir, doncs els imams assistissin a l'assemblea de religions. És molt positiu i això diu molt a favor d'ells. Evidentment no van obtenir un pronunciament contrari de l'Assemblea de Religions respecte a aquest tema del burca per dues coses. Un, perquè el tema no és el burca, i dos, perquè el tema no és religiós.
sinó és un tema de drets i llibertats i de model d'integració. Per tant, entenc que vostè confia que es pugui reconduir realment aquest diàleg amb aquesta part de la comunitat musulmana representada a l'Assemblea de Religions, tot i que l'imam ja ha dit que s'està pensant, primer, de continuar assistint a l'Assemblea de Religions i, dos, de sumar-se a una demanda davant del Constitucional contra aquesta aprovació, considerant que podria ser inconstitucional. No dic que s'hi sumarà, sinó que es pense que s'ho estudiarà, no? Que convocarà una reunió amb la resta d'imams i mirarà a veure si s'hi sumen. Insisteixo que segueixo pensant que el foco no està ben encarat, és a dir, no procedeix cap tema d'inconstitucionalitat vinculat a religions, perquè el tema no és religió. És evident que hi ha símbols externs d'una confessió religiosa, doncs, que són perfectament legítims perquè no atenten a cap dret fonamental, és a dir, portar un símbol religiós de qualsevol religió, sigui una creu, sigui una medalla, o sigui una manera de vestir el cabell basat en mocadors, doncs perfecte, no atente contra cap dret. És a dir, el mocador clàssic islàmic no atente contra cap dret fonamental. El que sí que atente contra el dret a la igualtat és amagar la imatge, o pràcticament amagar totalment, amb els dos tipus d'elements que hem dit, com també atentaria, doncs, el portar qualsevol objecte, no ja vinculat al mocador, sinó qualsevol altra prenda de vestir que tapés totalment la cara d'un home o d'una dona, no? Per tant, el tema crec que no està enfocat cap a les religions, està enfocat cap a la dignitat de la dona, està enfocat cap al principi d'igualtat. I a partir d'aquí, jo crec que l'Assemblea de Religions és un espai de diàleg, però aquest no és un tema religiós. Jo desitjo que als processos de difusió, d'educació, de formació, hi ha moltes comunitats islàmiques que estan totalment a favor de la moció que vàrem aprovar i que segurament que molts ajuntaments aniran aprovant progressivament, moltes assemblees i moltes persones de la comunitat islàmica. Aquí es tracta de no tenir visions fonamentalistes o dogmàtiques de cap religió. De totes formes, aquesta qüestió és força delicada, perquè fins i tot dins del vostre partit, del PSC, hi ha diferents opinions sobre la necessitat o no de regular. Per exemple, una alcaldessa com la de Cunit, que també és senadora, va anunciar que ho voldria portar al Senat, i evidentment els socialistes van dir que el que és el partit, no?, va dir que això no es faria perquè no es considera oportú, no? I tampoc regular-ho a nivell Parlament de Catalunya. El president Montilla no ho veu tan clar que s'hagi de regular, tot i que tota aquesta argumentació que vostè acaba de fer, ell la respaldaria, tot i que creu que la qüestió de la regulació no ve a tomb. Bé, les diferències estan en oportunitat o no d'una regulació. Que algun dia s'haurà de regular, sí, jo crec que amb això tothom hi coincideix, és a dir, fixeu-vos que la, entre cometes, discrepància no és en el fons d'un tema que és d'igualtat home-dona i de drets i deures, sinó que és estrictament acotada a toca en aquest moment formular una regulació. Bé, aquí n'hi ha que tenim una sensibilitat determinada, creiem que hi ha temes que són irrenunciables i que s'han d'abordar els temes quan comencen, no quan es poden haver massificat, i la diferència estrictament és amb temps en el qual caldria fer aquesta regulació. Hem acabat el temps d'entrevistar l'alcalde, és l'última entrevista d'aquesta temporada, i deixi'm de li dir una pregunta última. Com a membre del comitè de campanya, ja sé que això és una competència del president, però podem dir que serà l'octubre o el novembre les eleccions, o encara no està molt clar? Heu dit la resposta, Sira, és competència del president, però tal com anem jo crec que la legislatura s'esgotarà. Simplement la meva opinió personal és que s'esgotarà la legislatura i tindrem eleccions raonablement al novembre. Al novembre. El normal és esgotar. Doncs estarem pendents, alcalde, que vagi molt bé, molt bon estiu, i ens trobem la temporada vinent. Gràcies, bon estiu a totes i tots també. A tots vostès també els agraïm la seva atenció. Els esperem dijous vinent. Ens acompanyarà el president de la Diputació, Jaume Gelabert. Fins aleshores, molt bona setmana.